Laia. Jo sóc l'Àngel. I ara us explicarem la biografia de l'Anna Maria Cabré i Pla. Cabré i Pla és una geògrafa catalana catedràtica de Geografia Humana a la Universitat de Barcelona. Geografia. Ha estat directora del Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma de Barcelona des del 1984, que és l'any de la seva creació, al 2014, on des de llavors és la seva directora honorària. Va estudiar Ciències Polítiques i Demogràfiques a l'IEDES i a l'Institut de Demografia de la ciutat de París, on va ser deixeble d'Alfred Souvi, Louis Henry i Roland Pasal. Després va ser professora d'anàlisi demogràfica a les universitats de Montreal, Chicago, Sorbonne, Narbonne i el Col·legi de Mèxic. Des del 1978 és professora de la Universitat Autònoma de Barcelona i des del 1984 directora del Centre d'Estudis Demogràfics. És doctora el 1989 i és l'autora de diversos articles sobre el tema de demografia. Ha col·laborat en moltes ocasions amb la Isabel Pujades i Rubia i actualment s'interessa pels temes de la democràcia i la geografia històrica de la població de Catalunya. I això és tot.